Bon dia i benvinguts de nou a casa. Per fer un experiment ben senzill, amb materials casolans, pels més petits, per a tota la família. Avui farem un experiment refrescant. Doncs per fer aquest experiment ens farà falta un got, una bossa d'aquestes que tanquen bé, una llimona, un ganivet per tallar-la, una màquina d'aquestes de fer suc, que pot ser elèctrica o pot ser manual, gel i una mica d'aigua. I començarem per fer un suc de llimona. Doncs vinga, anem a fer el suc de llimona. Així. Si heu de fer servir un ganivet, que us ajudi una persona gran, Vinga. Va, que és fàcil, També ho podeu fer vosaltres. Vinga, ja la tenim. Ara que fa tanta calor, el suc de llimona ve de gust, Però encara farem una cosa més xula. A casa el suc de llimona no el fèiem només amb llimona i prou. Sempre hi posàvem una miqueta d'aigua, Perquè la llimona ja sabeu que és àcida. I hi ha persones que no els agrada. Fins i tot, si voleu hi podeu posar sucre, Això ja és cosa vostra. Perquè l'experiment, de fet, encara no ha començat. Bo, jo crec que ja està bé. Sí. Molt bé. Això ho apartem, que no es faci nosa. I ara ve la part més científica de l'experiment. Doncs bé, ara el que farem serà posar el nostre suc a dintre d'una d'aquestes bosses que tanquen hermètic. Així. I que quedi ben tancat. I ara el que farem serà refredar-ho. Home, per refredar-ho és fàcil, Posar-ho a la nevera o al congelador i ja es refredarà. Però el que volem fer és refredar-ho ràpid. I per refredar-ho ràpid el que farem servir serà la ciència. Tenim gel. I ja sabeu que el gel refreda. Perquè sabeu també que hi ha una barreja, que es diu barreja d'aigua i gel, que està a quina temperatura? Sí, 0 graus. L'aigua, quan està barrejada amb gel i ha arribat a l'equilibri, està a 0 graus. I això és per definició. Igual que l'aigua, quan bull, també bull a 0 graus. Bé, hi ha d'haver una determinada alçada i una pressió atmosfèrica, etc. Però aquesta és la definició. Bé, però això passa quan l'aigua és aigua i prou, però quan hi posem sal, què passa? Em sembla que m'he descuidat de dir que feia falta sal per aquest experiment. Bé, va, no ho dic ara. Mireu, ara posaré sal, que aquí poder n'hi ha una miqueta massa. El que faré serà, la buidarem una miqueta, així. Molt bé. I hi posarem un grapat de sal. Un grapat, així. Molt bé. Una mica per aquí. Va, i una altra mica. Això ho podeu fer ull, Molt bé. Va, i una miqueta més. Vinga. Així. I ja està. Vinga. Ja està. I ara hi posarem el nostre suc. Vinga, que quedi ben escampadet. Que hi hagi contacte. Hi ha d'haver contacte entre el gel i la nostra bossa amb el suc. Molt bé. I ara ho remenarem una miqueta perquè se barregi bé. Va, això ara ho podríem deixar aquí a sobre, però ja sabeu que quan això està fred i aquí fora l'atmosfera està més calent, com que l'aire també té aigua, l'aigua condensa aquí sobre.
I per no fer mulladent aquí dintre, el que faré serà posar-lo a dintre de la nevera. Però una estona ben curta, i ja veureu. Apa! A veure... què tenim a la nevera? Ostres, què és això? A veure... Uita! Sembla un granitzat, això. A veure, si fa bona olor. Oh! És llimona! Uita. Oh! Ui! Que bo! Doncs segurament ja tindrem el nostre refresc a punt i gairebé gelat. En poca estona. Com és que en tan poca estona aconseguim que es congeli? Doncs perquè hi hem afegit la sal. La sal és el component, en aquest cas, que fa possible que la temperatura de la barreja entre aigua i gel sigui més baixa de 0 graus. Això poder és una miqueta difícil d'explicar. Hi havia un professor meu que ho deia d'una manera molt senzilla, que poder els científics més autèntics dirien que no està gaire ben dit, però a mi m'ho va dir un professor, i encara me'n recordo. Deia, l'aigua amb sal és aigua bruta, i l'aigua bruta congela a menor temperatura que l'aigua neta. És una manera de dir-ho. Si voleu, ho explico una miqueta més complicat. Ja sabeu que hi ha, a la matèria, normalment aquí a la Terra hi ha 3 estats. El líquid, el sòlid i el gas. Això ho recordeu, veritat? Hem fet algun experiment amb aigua, que la passàvem a gas, i amb aigua que la gelàvem, com avui. Bé, doncs en aquests 3 estats de la matèria, que hi ha aquí a la Terra, perquè a l'espai n'hi ha algun més, d'estat? Va, però això ho deixem estar per un altre dia. Bé, doncs, amb aquests 3 estats de la matèria, les molècules que formen la matèria tenen un comportament diferent. En el gas les molècules van cap allà on volen, en el líquid estan una mica més lligades i en els sòlids aquestes molècules estan ocupant unes posicions. Allò que en diríem fent un cristall. Bé, doncs perquè es faci un cristall les molècules s'han d'ordenar d'una manera determinada i l'aigua, quan està a 0 graus, s'ordena per donar lloc al gel, al glaç. Però si hi ha sal, aquesta sal fa nosa. No deixa que aquests cristalls es formin i, per tant, la temperatura ha de baixar una miqueta més per poder-se formar gel. Gel amb sal. No sé, què us sembla? Obrim a veure què passa i a veure si trobem ja el nostre gelat fet? Carai, què ha passat aquí? Algú m'ha pres l'experiment. Això no pot ser. Ara ja no podré fer el meu comiat. Ja no podré dir allò que la ciència és divertida. Oh, que fresquet. Ja ho sabem, ja, que la ciència també és divertida. It's the one and only Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah. You know the West Coast.